Lluc Cruselles, proclamat millor mestre xocolater del món. El resum és que és molt positiu, però és dur. Milka, el número 1. Milka, la figueria del número 1. Martina Puigvert. Restaurante Les Cols. Estoy muy emocionada de recibir este reconocimiento. Ara la cuina està de moda, fa 34 anys era quasi mal vist. Ahir una persona va plorar. Sí, va plorar menjant. Sí, emocionada. Qui se la va menjar, aquella figura? M'ho han preguntat molts cops i, sincerament, m'agradaria saber què va passar amb ella perquè vam sortir de festa a París bastant fort. En què consisteix el dia a dia d'una persona que ha guanyat millor xef de l'any? Què és el més random que t'ha passat amb servei? En sèrio, he vingut a un restaurant d'Estella per estirar-me a l'herba. Vaig arribar i hi havia allà uns motlles de xocolata per una despedida de solters, que us podeu imaginar el que eren. Hola, què tal, família? Benvinguts al Reservat una setmana més. Estem aquí. Què tal, Capde? M'has dit que aquest cap de setmana no has treballat, per tant, vens fresquíssim avui. Vinc avui fresc, tio. Vens primer fresc. cap de setmana, primer dissabte sense treballar en un any. És que ets un home treballador, És que gràcies a gràcies a tu, Catalunya, està on està. Que tampoc... Bueno, no sé si donar-te les gràcies o no. No. Bueno, va, et presento a les dues persones que han vingut avui, perquè han vingut dues persones. Per la gent que no sap del que va a la cuina, vale? Us diré que són el Messi de la xocolata i l'Alexia Putelles de la cuina de quilòmetre zero. Què et sembla? Bones referències, no? Sí, avui tenim gent top. Bones referències. És com si haguessin guanyat la pilota d'or. A la cuina, doncs ells més o menys allí, estan allà. Vale? Tenen els dos menys de 30 anys i crec que han complert molts dels somnis que tenien quan eren petits. I no sé, els dono tu la benvinguda, jo ja callo. Doncs, com cada setmana, al Reservat ens agrada portar gent influent o gent amb diners. Avui tornem a fer una altra excepció i tenim amb nosaltres Martina Puigvert i Lluc Cruselles. Uepa! Vamos! Què tal? Senteu. Fiqueu-vos còmodes. Heu dormit bé avui? Molt bé, Heu dormit veritat. bé, heu dormit bé. Sou de dormir... Quantes hores dormiu al dia? En plan, a la nit? 8. Intento. La mitjana podria estar entre 4 i 5. Però per feina o perquè ets així? No, n'hi ha suficient, crec. Com? Al final sempre he pensat que dormir és perdre el temps, o sigui... Què dius? Mentalitat d'empresari. Què dius? Mentalitat de guanyador. Ja. No, totes les hores que dorms són coses que no fas. Sí. Clar, ja, evidentment, No, totalment. hi ha hores que necessita el cos, però un cop el cos ja ha regenerat, ja té gas per tirar 20 hores més, doncs tornem-hi. Com et definiries? Primer tu i després ella. Què fas? Qui ets? Tot. Què faig? Tinc la gran sort de treballar el que m'agrada, que és pastisser i xocolater. Tinc la gran sort de poder mantenir el meu gran hobby de la vida, que és el ciclisme. I a partir d'aquí, doncs, soc pastisser, xocolater, molt enamorat d'on he nascut, que és la comarca, intentant tenir els peus aquí, però arran d'haver guanyat el 2022 el Campionat del Món de xocolateria, doncs, evidentment, han passat moltíssimes coses i intentant gaudir-les al màxim, gaudir-les amb la gent que m'envolta i que m'ha ajudat a aconseguir-ho, però també intentant ser conscient de que tenim una vida, que tenim persones al voltant, que hem de tenir aficions i que no tot és la feina. Molt bé, Està clar que no és la primera entrevista que et fan, perquè Jo no ho hagués fet. això ja ve de manual. No ho hagués Ha fet posat millor. el play, Sí. Ha engegat el play i cuipa. Ha deixat de És que ni la Wikipedia crec que deu tindre tan bona definició. Jo ara no vull dir la meva, Esperem una estona. No, però que, No, bàsicament... jo em definiria com una persona... Bueno, soc cuinera, treballo al restaurant Les Cols, un projecte familiar, on intentem doncs, transmetre el paisatge a la cuina. Llavors ens agrada molt doncs, cuinar plantes, herbes, flors, intentem doncs, transmetre aquesta poesia i aquesta bellesa en les elaboracions. I també l'espai doncs, és un espai amb una arquitectura una mica especial, on també intentem doncs, que la gent vingui allà i visqui una experiència. I ho fem doncs, el 5 de la família i la família doncs, del restaurant, que seria l'equip. Quines anècdotes pots explicar d'escultures que has fet? La més rara, la més cara, la que al final no ha acabat sortint bé? La més cara segurament va ser la del concurs, perquè allò va ser temps, dies i mesos per una escultura, però realment també va ser la que ha tingut més retorn a la vegada. No, però la més rara va ser el segon dia que treballava a la primera pastisseria que vaig treballar, que va ser aquí a Sant Julià, a la Crusandra. Vaig arribar i hi havia allà uns motlles de xocolata per una despedida de solters, que us podeu imaginar el que eren. Vale. Sí, ens podem imaginar. Arribes el segon dia i et fan fer, no, fes això de xocolata. I jo, hola, un moment, he vingut a treballar en un poble de 1.000 habitants aquí, de Sant Julià de Vilatorta, però sí, o sigui, jo crec que el més raro, això, evidentment, els vols de despedida utilitzaven per utilitzar.
I ara, Utilitzàvem per utilitzar. El que vulguin. per desfer-ho, no? Però sí que, no, i com a també estrany, pocs cap de setmanes, per Setmana Santa, a una discoteca de Barcelona que coneix bastant tothom, ens van demanar, perquè nosaltres fem una mona per Pasqua, que és l'ou, està foradat de dalt, i fiquem una ampolla de vi. Llavors ens van demanar aquests ous per les taules VIPs i sortien amb l'ou de Pasqua, i era una festa que es feia el diumenge de Pasqua. I realment era random perquè ens van passar les fotos de després i per cal de la vida, o sigui, gent borratxíssima amb la xocolata allà, i bueno, drama de la vida. I ja està, i com a peça més totxa, per un projecte totxo i la més cara que hem fet a nivell de, vale, aquesta peça val això, va ser per una festa que es va fer el juliol aquí de l'any passat. Es va fer més on es fa el Cabró Rock, que la festa de Can Tarradellas dels 47 anys, i era realment una peça que portava un motor, girava la peça, es destapava, hi havia la casa de Casa Tarradellas gegant, amb foc, interactuaven 16 persones perquè es muntava al moment la peça i realment va ser locura. Com un Transformer, eh? Tipo, Sí. la pròxima peça és un Transformer que vagi sol, ja. Sí, o sigui, hi havia música, entraven les 16 persones, es muntava la peça, es destapava i a la casa i llavors començava a girar i era molt guai. Perquè el restaurant Les Cols està liderat per la teva mare, per tu? O és un equip que no hi ha una persona? Va començar la mare fa 33 anys, ara d'aquí poquet en farà ja 34, sola. Bueno, sola. O sigui, va començar ella amb la Carme Roca, que també és una persona que està a l'equip, o sigui, que fa 34 anys que està treballant amb ella, i llavors s'hi va afegir també el meu pare, i jo ara fa 8 anys que també en formo part, llavors, i les meves germanes també s'hi han incorporat, llavors sí que això és un equip doncs, que va començar ella i ara doncs, el liderem conjuntament, però Pel que has dit, és un equip no la deixarem retirar. bastant femení en un Sí, món 100%. que no està dominat No, per molt. una figura femenina. No. Com es viu això? Primer, la pregunta, com es viu? I després, quins consells donaries a una noia jove que vol començar a cuinar i potser no té molts referents? O sigui, jo hi vist molt natural que la meva mare fos la líder del projecte, que ella fos doncs, com una mica l'ànima, llavors el meu pare treballava a l'Ajuntament, no era advocat, llavors ell s'hi va afegir, o sigui que al final, no sé, potser la meva mare doncs, sempre ha tingut, no sé si seguretat o aquest empoderament i les ganes doncs, d'emprendre, i ho va fer sola. De fet, els avis, no és que no hi confiessin, però era com... no ho veien gaire clar, era molt jove, llavors el que van fer va ser que s'entra per la... És una masia del segle XV i no s'entra per la façana, s'entra per la part de darrere perquè va ser, si ho hem de tapar que no es noti tant, saps? I ara avui dia encara s'entra per allà i és com que és fort, i abans, ara la cuina està de moda, fa 34 anys era quasi mal vist. Llavors, clar, o sigui, jo no era conscient, crec, fins que m'hi vaig posar, però jo veia molt normal, no?, que la mare fos la líder, que la persona, o sigui, que l'havia acompanyat sempre era també la Carme Roca, o sigui, dones, mares, cuina, sala, o sigui, no?, amb aquesta valentia. Llavors sí que és veritat que surts i dius, ostres, queda molt camí per recórrer, i veus, no?, aquestes desigualtats i que, vulguis o no, falta. Sí. Però farem tot el que sigui. I si haguessis de donar un consell a una dona que comença en el... Hem anirat No, està bé. Mira que sempre no, jo crec que nosaltres intentar, doncs, apoyar, donar, doncs, tot el suport que puguem, i que jo crec que arribarà, no?, el dia que es valori la gent per les seves capacitats i aptituds i no, doncs, pel gènere, que al final ha de ser igual que sigui un home o una dona, però com que no estem en aquest punt encara d'igualtat, almenys en aquest món, doncs crec que ens toca recolzar-ho, tot i que cada vegada hi ha més homes doncs, que ajuden. El meu consell seria que si realment, que ja me n'estava anant, que si realment volen fer-ho, que evidentment poden, vull dir que al final està canviant, però que també és responsabilitat nostra que canviï, llavors. Però en quin moment se't planteja anar al millor concurs de xocolata al món? En aquest sentit, doncs, l'organització de cada país fa com una selecció de diferents participants. Aquests participants tenen un any per preparar-se per fer una preselecció al país. Si ho comparem amb el musical, seria Operació Triunfo i
el que guanya va a Eurovision, doncs, Ara. comparació supercutre. No, però la gent l'entén. Sí, és la que s'entén, és la Però que s'entén. s'entén, no? Val, doncs llavors, un cop guanyes la fase de país, representes a l'estat, a la final tens un any més per preparar-te i la competició són amb 18 països que es fa competició en directe a París. Són 3 dies de competició, 7 hores el primer dia, 7 hores el segon i 8 el tercer, en el qual has de fer 6 proves en total. I realment és intens perquè a part es fa tot en directe, hi ha grades, hi ha països com són Bèlgica, França, Itàlia, països realment molt potents en aquest sentit, de que fins i tot el govern apoya a nivell econòmic el participant i és dur perquè portes 2 anys preparant una cosa que tu jugues tot en 22 hores, llavors ens pot passar de tot, però molt bé, molt positiu la veritat. Què valoren? O sigui, què et van valorar per dir-te, vale, tu ets el millor xocolater del món, què et van valorar? Hi ha unes bases en què són les 6 proves, hi ha postre, hi ha bombó, hi ha petit four, hi ha snack, escultura petita i escultura gran, i tot això s'ha de fer allà i de cada cosa doncs, hi ha unes bases i uns requisits que has de complir i tu presentar el teu producte o la teva proposta anant a un pas més enllà. No? Al final aquests concursos serveixen per marcar una mica el que serà la tendència al cap d'uns anys, sigui a nivell tècnic, a nivell de sabors, i tu t'has d'exprimir al màxim per fer alguna cosa que potser que allò que fas no és viable actualment fer-ho a nivell productiu i per vendre, però sí que en un concurs per anar a exprimir sí, no? I llavors, doncs, convèncer el jurat sobretot. Hi ha una cosa que moltes vegades no es té en compte i és que el jurat que tens, en aquest cas eren 34 persones de tot el món. Llavors, tu molts cops fas alguna que saps que t'agrada a tu o que agrada al públic europeu, pots de fer alguna que agrada a un japonès, a un africà, a un sud-americà, a un europeu i algú del Canadà, saps? Llavors és molt difícil fer una proposta que englobi tot això, que a més sigui maca, sigui sorprenent, sigui diferent i que aportis alguna cosa, no? Que no sigui simplement bonic. No, però dubto que vagis fer la figura petita un ou de Pasqua, saps? Vas fer, la petita potser va ser... Seria curiós, va ser un cotxe de Fórmula 1 amb el pilot allà. No, en aquest sentit era una fumada bastant gran i que realment doncs, intentàvem això, no? Donar una mica una volta a l'escultura petita. A més, l'havies d'aixecar i moure-la 500 metres i deixar-la en un lloc per entendre que hi havia estabilitat a la peça i tot. I la gran és una que al final l'escultura gran és la que es veu més, és la que, perquè les altres de degustació les menja el jurat i ja està, però és la que es veu més i la que queda com més identificada a tu, que jo en aquest cas era un elefant, la meitat natural, la meitat robòtic, per fer una mica el símil de tecnologia i natura, i que era a escala real, feia 3 metres d'alt, hi havia 200 quilos de xocolata i va ser molt potent. Quanta estona vas tardar a fer? Sí que a la peça gran... Eres tu sol o era jo sol, però la peça gran era l'única prova que podies portar un percentatge de la peça feta i desmuntada. Llavors sí que van ser 3 setmanes per preparar aquesta, però l'havia fet entrenant aquí a l'obrador 9 cops perquè sortís el definitiu. Quanta xocolata és això? Van ser vora 2.000 quilos de xocolata que... I un cop fas l'escultura, la xocolata la llanceu? No, en aquest cas els per entrenar la tornava a desfer i tornava a utilitzar. Perquè sí que portava unes parts de motlles, que portava fibra de vidre i tot, i al final sí que aquesta la vam llançar perquè no era apta per alimentació. O sigui, l'escultura ha de ser apta per alimentació o no fa falta? Ha de ser 100% xocolata. No pot tenir dins res. Però la pot ser és a dir, el que dius, amb fibra de vidre i que no sigui apta? No, el que fèiem amb fibra de vidre i tot eren motllos. Ah, vale. I llavors això ho passàvem a xocolata i... Sí, és a dir, una escultura ja sobreapta per l'alimentació. Qui se la va menjar, aquella figura? Mira, de París m'han preguntat molts cops i sincerament m'agradaria saber què va passar amb ella perquè en el centre jo va ser guanyar, vam sortir de festa a París bastant fort, la veritat. S'havia de celebrar. I l'endemà al matí, a les 7 del matí, agafàvem les furgos i tiràvem avall. Vull dir que, no ho sé. Ah, va quedar allà. Va quedar allà, però jo sincerament crec que la vaig... Jo em vaig veure un exposat a Vic, no era l'oficial. No, aquella era la segona, perquè portava un reserva. Vale. I és que l'acabem ficar a la pastisseria i ara està al Museu de la Xocolata de Barcelona, allà exposat. Però al Museu de Xocolata de Barcelona hi deu haver aire molt potent de condicionat, en plan, que no es desfaci, no? Està a uns 20 graus. La xocolata a 20 graus, 18-20 graus, pot aguantar molt temps. I una xocolata, perdona, és que això, ma mare sempre em diu, no, la xocolata va a la nevera. La xocolata va a la nevera? On se fica la xocolata? La xocolata a temperatura ambient, en un lloc fresc i sec,
Dis-ho, mama, la xocolata amb un lloc fresc. Res de la nevera, lloc fresc i sec i que no hi toqui el sol. I perquè si no la nevera, a part de que la xocolata freda perd tot el potencial que té a nivell de sabor, a vegades blanqueja i es torna terrosa perquè es tempera i res. És que jo ho sabia. És que jo amb aquell campionat vaig quedar tercer. Què defineix una xocolata bona? Què diferencia, o sigui, com identifiques una xocolata que és bona? Exacte. Doncs que té matisos, i em refereixo a... Podríem fer un comparatiu amb un vi o amb un cafè, no? La majoria de xocolates comercials són amargues, dolces i para de comptar. Per què? Perquè torren molt aquest cacau, perquè sigui regular i para de comptar, la carreguen de sucre i bona nit, no? Llavors, quan una xocolata... literal... Para de comptar, perquè es ve tornat a dir. Llavors, perquè una xocolata doncs, tingui aquest valor afegit i sigui de qualitat, l'identifiques doncs, quan realment té aquests matisos, siguin florals, siguin àcids, siguin fumats, siguin a fusta, i guanya tot aquest valor afegit, no? Que s'aconsegueix amb el procés d'elaborar. Perquè tota la xocolata ve del cacau, evidentment, però on guanya la diferència és amb el procés i, evidentment, també amb l'origen. Llavors, qui fa bé el procés ja mira que l'origen sigui bo. Al supermercat hi ha xocolates d'aquestes? O... El cas amb Maller de Vic hi ha xocolates Eucària. No, però quina marca és aquesta? No, Eucària és un projecte que neix fa... el 22 de novembre, fa 5 mesos, encara no, i que és la nostra marca de xocolates que realment estem molt contents i que intenta transmetre tot això, no? Amb diferents productes, la màxima qualitat a nivell de procés, a nivell de producte i la màxima experiència també en tots els sentits, ja sigui de comunicació, ja sigui d'imatge, de packaging o d'experiència en aquest sentit. Però als supermercats, evidentment, hi ha més bones i més dolentes xocolates, i hi ha marques que fan molt bona feina, sobretot pel volum que tenen, perquè han d'aconseguir una regularitat molt exacta, però crec que no hi ha la màxima qualitat que podries trobar al mercat, no? En un supermercat. O sigui, el que a mi em fa molta curiositat és tu et despertes i què fas? O sigui, què fas al teu dia a dia? Mai és igual, i això també genera, crec, o sigui, a vegades dic, ostres, tenir rutina, saps? O sigui, no en tenim massa, crec, cap dels dos. No. Llavors és com molt... Has d'estar preparat i mentalitzat de que, o sigui, un dia de cop a les 10 dius, uah, que bé, he anat a l'hort i he pensat això, i de cop has entrat, he dit un plat nou i farem allò, i de cop arribes al restaurant i dius, uah, que bé, i de cop és com s'han espatllat les neveres. I és com, vale, tranquils, tal. I llavors el congelador, i llavors amb la persona que havies quedat a les 11, de cop ve a la 1, que és quan t'entra la gent. I llavors és com, això, com, bueno, ser molt flexible, crec. Que el dia a dia mai... Sí que el tens com programat, però mai saps què passarà. No. Jo sempre ho dic, per mi les millors hores són de 6, que és quan arrenco cada dia, a 9, perquè són quan el món està parat i d'això, és quan puc fer feina, contestar tot, tal, és quan arrenca el dia ja, és la guerra. Però sí que el que intento fer és doncs, intento començar sempre el dia a l'hort, i em dona doncs, aquest moment com de pau i de dir, vale, llavors vaig al restaurant, i llavors de 10 a 12 sí que fem com, bueno, això, com més i més d'ell, coses com més internes, i llavors a les 12:30 dinem tot l'equip, 2:45, i a la 1 comencem ja el servei. Que hi va haver polèmica fa superpoc, l'Ibai, aquell streamer bastant famós, que va anar a un restaurant d'estrella Michelin i va sortir i va rajar de dir, allà m'han fet pagar molt per portar-me un plat amb superpoc menjar, el cuiner no sé què. Què n'opineu d'aquesta gent que va allà i només raje pel simple fet de m'han fet pagar molt i m'han donat poc menjar? Jo crec que has de saber on vas, no? O sigui... Bueno, i que si la crítica no és constructiva i és destructiva, per mi, te la pots estalviar. Crec. Però, bueno, jo... Sí, perfecte. No, 100% d'acord. Totalment d'acord. No, al final, aporta o... Aporta o aparta. Aporta o aparta. Hi ha cops que llegim, no? La ressenya que ha posat Manolo23... Sí, llavors, clar, n'hi ha que s'emocionen. O sigui, ahir una persona va plorar i dius... Però clar, llavors hi ha el típic... Hi ha gent que ja ve enfadada. Però va plorar menjant. Sí, emocionada. En sèrio? Ara, clar, llavors hi ha gent que diu, bueno, podeu haver begut molt, i és com, no m'ho digueu, això. Però sí, això és guai quan passa, i passa.
gent que veus que s'emociona i dius, bueno, o que connecta, és igual si plores o no, però que dius, ostres, o hi van venir uns amics i van arribar a la 1 i van marxar a les 8:45 del vespre. Què és el més random que t'ha passat amb servei? Moltes coses, no sé, ja. Persones maleducades, te'n trobes bastantes? Sí. Va, un molt fort. Que va venir... Però és que no m'agrada a mi dir aquestes coses. No cal dir noms, es pot dir... No, tampoc ho sé, vale. que li vaig demanar. No, però un cop... Bueno, va venir una persona que van dir que era com molt ric i que el seu rellotge valia més que tot l'espai. Bueno, coses que dius, uau, aquesta persona no connectarà amb el nostre menjar i ho veus i sap greu, perquè és això, al final, no? Intentem, doncs, és com una obra de teatre que comença, acaba, intentes, doncs, que acabi però que ella s'emporti, no? Però amb ell, això. En quin moment... Ara estic intentant desviar la conversa. En quin moment vas a un restaurant i li dius... Sí, ho va dir, i va entrar amb el cotxe, quasi al restaurant, també. Bueno, va ser com molt curiós. Sí. Era un Lamborghini? No ho sé, sóc de cotxes no hi entenc gens, o sigui... Tant més un... Bueno, vull dir, no... És que abans he mirat ressenyes de les cols... Ai, no ho diré! No, és que m'ha fet molta gràcia perquè hi havia una senyora, no sé com se deia, jo què sé, la Conxita 234, que el menjar molt bo, però la cadira molt incòmoda, no sé què. Mira que ara això és la mateixa cadira de fa... Jo tenia 8 anys, bueno, és igual, de fa molts anys. Però al principi va ser com un espai criticat. Llavors van guanyar el Premi Pritzker, que és com el Nobel d'Arquitectura, que només, o sigui, d'Espanya només n'hi va haver un, i llavors va ser com, uau, l'espai més brutal del món, que dius, ostres, que és el mateix, saps? Però sí, hi ha gent que... La iaia no sabia que tenia el premi. Clar, si ho hagués sapigut, les cadires són 10. Hi ha gent que sí. Llavors, clar, és com, ostres, clar, no és la cadira, però és que és això, tampoc vens a estar com... O sigui, sí que és còmode, t'obrim les portes de casa nostra, tal, però que tampoc vas allà a estarrossar-te, saps? Però sí, llavors els cafès, per exemple, també els oferim amb una lona al terra, que també hi ha gent que és com, en sèrio, he vingut a un restaurant d'Estella per estirar-me a l'herba. Explica'ns això bé. Sí. Bueno, perquè ens agrada entendre el luxe d'una manera diferent. Llavors, per nosaltres, el luxe és poder acabar el menú de degustació i estirar-te i veure doncs, si hi ha lluna plena o estrelles, o si és la tarda, doncs poder fer la migdiada allà. I oferim unes lones, que és com un coixí, o sigui, tampoc és una manta molt fina, però és això, és com un coixí, ho estirem i res, la gent es pot estirar a la lona i es descalça la gent. Aviam, cadascú té les seves, no és que estiguin tots allà junts. I fan la migdiada, també, o no? N'hi ha que dormen, clar, t'has dinat, has arribat a 1:15, vas a visitar l'hort... O sigui, clar, jo crec que has d'anar entregat amb el que... Llavors vas a l'hort, t'ensenyen... Si acaba tenen un espai a fora amb herba i tal, com seria el jardí, i llavors tu fas el cafès allà com estirat. si fos amb una lona i realment t'acabes de relaxar allà, doncs fas el gin tònic i... Clar, és molt diferent. És molt diferent. Aquí l'anell al costat. Sí, un cop que em van fer gravar, això va ser molt random. Bueno, és que molts cops em fan entregar a mi l'anell a una altra persona i penso, o sigui, no, això no, o sigui, un moment. O sigui, no, vull dir, no, bueno, cadascú faci com pugui, però vull dir, això de dir, tu dona-li l'anell a la meva dona, bueno, saps? I és com un moment... de ficar dintre la copa del cava. Estrany, és un moment estrany. No, jo normalment quan em demanen això el poso al mig de la taula i penso, espavila. I faig com que no ho entenc. Ja t'espavilaràs. Però aquest cop sí que em van fer gravar un vídeo fora, estirats a la lona, com li deien, i no li va dir que sí, ni que no, però no li va dir que sí. Es va quedar com en xoc. És que estava vivint parlarem a casa. I va ser un... Ai, tant. Sí, tu estàs allà, que potser li va dir, jo què sé, Maria, et vols casar amb mi? I tu allà gravant, que no deia ni que sí ni que no la tia. Em va fer gravar com estem tu i jo, que era com, home, m'està veient que l'estic gravant. I jo amb uniforme, el barret, saps? Va ser estrany. Bastant pintoresc. Va ser una mica poc íntim, trobo. Jo conec un meu amic que, no direm noms, toca un instrument i el contracten per anar a tocar llocs raros. Si van llogar en un hotel top de Barcelona, però no dir el millor, i ell havia de tocar mentre es declarava i li va dir que no. Li va dir que no. Sí, es veu que va ser els... I què toca? Els pitjors... També t'ho dic. Els pitjors 5 minuts de sa vida, Ha de ser superincòmode, clar, va venir la parella i ell. I un cop acabes demanar de cobrar, saps? Jo també et dic, no sé si... Bueno, cadascú, però no diguis que no, ni que sí. No, és com això, ja en parlem. Sí, però... Si hi ha més gent... Bueno. Clar, si hi ha un tercer allà mirant... Digues que sí, després al cap d'una hora... És que això fer un tercer no ho recomano. He preparat uns tier list, sabeu què és? No. És a dir, heu d'ordenar de l'1 al 5, algo que us diré, comencem per tu, Lluc. Ordena de l'1 al 5 les següents marques de xocolata. Milka.
2, Valor. 3, Toblerone. 4, Nestlé. 5, Ferrero Rocher. 1. Sí? T'ha sortit bé? Mira, canviaria Milka per Ferrero. Milka, el número 1? Milka la ficaria el número 1. Milka número 1. No per bona, sinó pel que han aconseguit fer Milka. O sigui, el millor xocolata del món diu que Milka és la millor xocolata. No. De les 5, de les 5. Ho ha dit, ho ha dit. O sigui, han aconseguit Fort, identificar el color lila amb la xocolata, Sí. que Tota abans la de raó. qualsevol racó del món vam estar a Marroc fa 2 mesos i al puto mig del desert hi havia xocolata Milka, Molt fort. que no es desfeia. I de color, de color, Sospitós, ja. però sí. Bueno, I és una xocolata que és sucre, però és, bueno, bona. Amb xocolata amb llet i sucre. Vull dir, no té més, però han aconseguit un màrqueting brutal. Vale, per tu el tinc, te'l fico amb el mòbil perquè no me'l llegeixis. bueno, però vull dir... Perquè si no veuràs... No soc gens tramposa, eh? No, però em pots fer-ho amb el però si no mòbil. veuràs. A veure. T'ha sortit bastant bé, La veritat. Sí. Sí, has quedat bé. Hagués pogut quedar pitjor. Vale. Tier list de menjar de Catalunya. Vale. Ordena de l'1 al 5. Sopa de galets. 2, Trinxat de la Cerdanya. Complicat, 3, Pa amb tomàquet. Ui. 1, Calçots. 4, Cargols. 5. Tu els ha Bé? quedat molt bé. Sí, bé. També m'he inventat amb el pa amb tomata i he dit tallant. És que, clar, el pa... O sigui, com seria Clar, el vostre vull pa amb dir- tomata perfecte? Amb un pa impecable, de pagès, ben parit, tomàquet sucat i no ratllat i fotut. No, sempre Això- suc... Això sempre que fan, xucar, això que fan al Xucar, torneig sí. de futbol sala i entrepans amb tomata. I allò no és Allà tomata. la gerra, allà. Sí, sí. No. Amb molt oli, sal, Gruixuda. per anar bé, i fuet de Vic. Bueno, ja estem parlant de pa amb tomata, Què has dit aquí al fuet de Vic? A més, Estic d'acord, però, a més que sempre l'agafa de la Garrotxa, flipo. Bueno, Apa. seguim. Jo us diré 2 opcions i m'heu de dir quina preferiu. Vale. Pizza amb pinya o pizza amb xocolata? Pizza amb xocolata. Bueno, un moment, ha de dir tomata? No, la pizza. Com? No ha de tenir tomata. No. Pot ser massa de... Jo, xocolata. Massa de pizza amb xocolata. Jo també, xocolata. Següent. Fuet amb Nutella o bacon amb Nutella? Fuet amb Nutella. Bacon amb Nutella. Jo fuet. Bueno, Allà... El bacon s'utilitza bastant amb snacks de xocolateria. Ah, sí? Sí. Uau. Però Xocolata amb bacon. més coses, va, més coses. Pasta amb ketchup, o sigui, pasta sense cap salsa, pasta blanca amb ketchup o pasta amb maionesa. uf. Sola no pot ser, no? No, sola no. Jo maionesa, fondo. Jo també. Maionesa al fallo. I pimentón de la vera, aquí una mica, fondo. I l'última. Oreos amb tomata solís No, o Oreos amb salsa 4 formatges? amb salsa de 4 Salsa, formatges. formatges. Sí, Sí, a veure, Aquí solís hi ha, no. hi ha un maridatge del làctic de l'Oreo amb el formatge. Hi ha formatges com un postre, en realitat. Pot Ah, sí? ser... Home, Sí, home, sí. sí, en veritat sí. Sí. Pastís de Bueno, tomata podria ser, també, Tomata també podria ser. Marmelada de tomata. Quin postres us feu sempre? Allò diuen 5 o 6 postres i el típic, pastís de formatge. Escoltes pastís de formatge. O sou que aneu Jo provant? tiramisú. Si hi ha tiramisú, Hi ha team tiramisú i team pastís de formatge, normalment. sí. No, jo... Gelat de vainilla. No soc d'allà. No. Però sí, gelats o mel i mató, també. Molt català, Tot molt català, Ha de dir que el català. gelat de vainilla l'haurien de prohibir. O sigui, És que no és vainilla, llavors ja... quan és un gelat de vainilla que és groc, no té vainilla. O sigui, Ah, literal. no? No, La vainilla és fica negra. sabor vainilla. La vainilla és negra, són puntets negres. Llavors, un gelat de vainilla ha de ser groc. blanc amb puntets negres. Aquells puntets negres és que és Si no vainilla t'estan- He viscut tota la vida enganyat, tota la vida. Si un gelat de vainilla groc, O sigui, ara vaig al súper i veig un iogurt de vainilla i és groc, no és vainilla allò. No. No, bueno, però Un aroma el que és de rosa sabor. tampoc serà rosa per la maduixa. Bé t'ho dic. No, ja. Vull dir... I el millor plat per menjar quan tens ressaca? Oh, pasta, sens dubte, pasta. I si és carbonara, fa millor. bastanta bola, eh? Què dius? Pasta amb ous, així... o Jo soc sigui, bastant sens dubte. Meló, pinyagú, Home, que refresqui. Aquest nen no ha begut mai. Home, no. Home, pasta. meló.
pasta a la carbonara... I necessites allà un recovery total. Pasta, ja si faràs meló. Meló per mi. Bueno, aquí al reservat sempre fem un apartat que és més de música. Primera pregunta, escolteu música? Sí, molta. Vale, perfecte. Cuinant, escolteu música? O Sí. sou de... Bueno, sí, a la cuina, al restaurant, no. No. Nosaltres a l'obrador sí que n'hi ha. Top cançó que defineix la vostra vida. Tinc un tatuatge que diu la cançó que defineix la meva vida, que és És? Still Young de Cat Empire. Cançó que ha de sonar al vostre enterrament. Doncs mira, just ahir vaig anar a un enterro i la persona, bueno, cantava i doncs cada cop que algú xerrava i no, ens anaven posant cançons seves, amb la seva veu, i ho vaig trobar com molt emotiu. Jo tanca els ulls de Charango. Oh, Crec que És molt bonic. Sí, és maca per un enterrament. vull dir, fa per dir bona nit. Bona nit, tapa. Per favor. I tu, Va cap per dir bona de nit. tu contractaries, o a les teves famílies contractarien un DJ perquè vingués, saps? A ficar Coti per Coti remix. Codi per codi remix, sí. Per 1000. Remix del remix. Hòstia, clar, és que un enterrament és complicat, De... Oh. Però és maco, O sigui, la gent ploraria escoltant el teu remix. Mira, haig de O dir... sigui, no, No, és que ho crec fora que conyes. crec que és un moment preciós i tu t'estàs despedint, recordes, que la gent d'allà és com que han de superar que tu no hi seràs, que Déu vulgui que sigui d'aquí 1000 anys, però... saps? Totalment, o I, sigui, jo crec que allò, no sigui el sé, gènere que sigui, ha de ser de la persona, o sigui, ha de ser com que la persona Ha l'ha de ser, criat. Vale, jo no vull que cantin Codi per Codi, prefereixo No. que cantin... Però t'imagines, tu t'ho agafat de la mà, plorant, Ben sardat. que no, però plorant, però, o sigui, ho trobo... Jo crec No, que ja la tens. La pregunta que a mi més m'agrada és cançó o artista que escolteu, que us fa vergonya dir que escolteu. Que no encaixi amb la vostra personalitat. Que... Ostres, mira, no et dic no... Mira. Perquè com que, no sé, tots encaixen i cap encaixa, no sé. Potser Kiko Rivera, saps? Jo vull dir el teu. jo, o sigui, el més Juan fort... Magán. Juan Magán. O sigui, de fet, el primer O sigui, dia, en ja- plan, puc posar Juan Magán i va ser un... Pots posar Juan Magán, però en plan en bucle. Però, o sigui, extremadament fan. O sigui, És és el més, teu- és més. Tinc claríssim Ja en què diràs? i ho No. saps, i ho saps, No, ui, no. i ho saps. No es pot... No, perquè llavors no et deixaré, saps que... Jo crec que anava a dir que al casament hi No, haurà és Juan que Magán. O sí. sigui, vull Juan Magán No. al meu casament. No, jo vull sabia. Juan Magán. No, És que, No. clar, Juan Magán O és... sigui, Juan Magán ha marcat història. total, O estem sigui, d'acord, estem història, d'acord. història i, Una vull dir, cançó i la sí. suite em va ser testimoni. La suite em va ser de l'esplendor I és més, vull dir, fa menys d'un any vaig anar-lo a veure a Badalona i Sí, sí. impecable. I vull dir, a mig concerts surt en Henry Méndez, saps? O sigui, Buah! Brutal, brutal. increïble. Bueno, i per acabar, teniu alguna cosa que vulgueu anunciar, presentar, alguna... Doncs que el Saúc està arribant, nois. El què? El Saúc, t'ho juro, vaig anar a córrer ahir. Com que el I sou? Què és? el Saúc és una flor de Saúc, Ah, pensaven que era algo interessant. que era un no. I no ho és. El Saúc. I em fem un xampanyet brutal, que A si mi veniu no. a les cols us en donaré una ampolla. A mi no m'agrada la primavera perquè tinc molta al·lèrgia i ho passo fatal sempre. Però el Saúc ho cura tot, I tu vols dir alguna cosa? El teu moment per dir alguna Pots dir comprar xocolata, saps? Exacte. No, que aquest estiu, en primícia, podem dir que ens veiem per la Costa Brava. Obrim un projecte a la Costa Brava i anem a Un fer, pop-up. anem a fer merder a la No em Costa dic que Brava. diràs, per saber-ho. O sigui que serà algun mes d'estiu, un mes... Juliol i agost estarem a la Santa Market amb un projecte totalment diferent al que hem fet fins ara i crec que molt provocador, a la vegada que divertit i conservant sempre l'elegància i la qualitat del producte, però molt adequat a l'espai on estarem, que serà la Santa Market, i intentant fer una experiència totalment diferent a el que hem fet fins ara i a el que hi ha. Doncs res, doncs moltes gràcies per vindre, que encantats nosaltres de que vingueu, de que a la gent que ens ha vist, moltes gràcies, ens veiem a la pròxima. I molt important, escolteu Juan Magán. Adeu, família!